Fem més anar fins allà, fins a PortAventura, perquè coincidint amb aquesta arribada del bon temps que ens explicava la Gemma, PortAventura obre temporada. A més, Agustí Forné es dona circumstància que aquest parc temàtic està d'aniversari. I ara jo estava intentant fer números. Quants anys fa que es va inaugurar PortAventura? Perquè tu hauries viure aquí in situ, aquella sonada inauguració. Jo i altra gent, ja ho veureu, 20 anys compleix enguany PortAventura, un parc que s'ha convertit en l'autèntic motor del turisme de la Costa Daurada i que ha consolidat aquesta zona com una de les principals d'Europa pel que fa al turisme familiar. Només dues dades. Des de que es va obrir PortAventura l'any 1995 l'han visitat 60 milions de persones i s'hi han invertit 1.000 milions d'euros. Com que celebra el 20è aniversari, enguany no hi haurà noves atraccions, però sí que hi haurà novetats. Per exemple, la primera, hi haurà el primer hotel de 5 estrelles, la Mansió de Lucy. També es renovaran tots els espectacles. Els 19 espectacles que hi ha actualment en el parc, tot es renoven i hi haurà, evidentment, per celebrar aquest 20è aniversari, un espectacle nou de trinc espectacular perquè, a més, tindrà una trentena de persones dalt de l'escenari. Es diu, com no, Celebration. I, parlant d'espectacles, continuarà visitant el parc el Cirque du Soleil. Presentarà el seu espectacle a Maluna. La col·laboració en el Cirque du Soleil va començar l'any passat i visiten el parc al juliol i l'agost. Va començar amb l'espectacle Cussa i han firmat un conveni pel qual els pròxims 5 anys el Cirque du Soleil serà base de l'estiu a PortAventura. Però, sens dubte, aquest any el que es farà també és posar la llavor d'un gran projecte per a PortAventura. Es tracta de Ferrariland. Què és Ferrariland? Doncs ja ho diu el nom. És la primera àrea dedicada a aquesta emblemàtica marca italiana de cotxes. Això significarà una inversió de 100 milions d'euros i el que pretén amb això PortAventura és portar un nou tipus de client que fins ara no venia aquí al parc. Ferrariland és el projecte més gran des de l'apertura de parc. O sigui, és un projecte que creiem que ens situarà dintre dels grans referents europeus, ja no només en parcs temàtics, sinó en destinacions de vacances. Ferrari és la marca de referència a nivell internacional, sempre amb tots els rànquings, i aquests referents són importants sobretot a l'hora de captar públic internacional. Per nosaltres és la clau del desenvolupament. Catalunya i Espanya estem molt consolidats i el creixement i el desenvolupament ve pels nous mercats. El que esperem en Ferrari és justament això, poder entrar en mercats com Alemanya, com Itàlia, com Benelux, on fins ara la nostra presència era menys coneguda. Ferrariland, un gran projecte de futur, un futur immediat, perquè el 7 de maig es posarà la primera pedra del Ferrariland, aprofitant que es fa el Gran Premi de Fórmula 1 a Montmeló, i es podria aprofitar o intentar que algun dels pilots, per exemple, vingués a la col·locació d'aquesta primera pedra. Però, estant a PortAventura, la màgia es contagia. Mireu si no. Xulo, eh? Doncs, Helena, ja que parlem de màgia... Sí. Helena, deia que parlàvem de màgia. Sí. A veure si ens saps dir on estaves tu fa 20 anys, el dia 1 de maig. Impossible. Perdona, m'has enganxat sense la gent de la mà. D'ara fa 20 anys. Doncs escolta'm una cosa, estaves al mateix lloc que jo. És a dir, inaugurant PortAventura. Mira aquestes imatges. Jo estava a PortAventura? Avui, 1 de maig, és el gran dia de la inauguració de PortAventura al Parc Temàtic de Salou i Vila-seca. A PortAventura hi ha el nostre delegat a Tarragona, Agustí Forné. Bon dia. Hola, bon dia des de PortAventura. Han costat 6 anys, però PortAventura, el primer gran centre recreatiu i turístic de Catalunya i de l'Estat, ja està inaugurat. La inauguració ha estat poc abans de les 11 del matí, quan Jordi Pujol ha descobert... Helena, què t'ha semblat? Home, ens ha maltractat o no el temps? No m'has maltractat, però realment tots tenim un passat, Déu-n'hi-do. Jo sabia que no estava a PortAventura, em sonava que no estava físicament a PortAventura, però sí que me'n recordava perfectament
que havia donat la notícia de la inauguració, i per això t'he dit amb aquella tranquil·litat, tu hi eres, perquè em sonava que t'havia donat pas d'alguna manera, no? Quins temps aquells. I tu també. Escolta, anda que no ha plogut, ha nevat i de tot, una mica. Molt bé, Agustí. I ha fet vent, perquè avui, Déu-n'hi-do. I avui ha fet vent, i tant que sí. Això no suposarà, suposo, cap cancel·lació de cap ni actuació, ni que les instal·lacions hagin de tancar. Res. Que va, avui 12.000 persones, atenció, 12.000 persones visiten el parc, que no està gens malament, però és l'inici de les vacances de Setmana Santa per a molts dels escolars. Escolta, et deixo, vaig a gaudir del parc amb els meus amics. Molt bé, apa. I el Budi. Perfecte, adéu Agustí, a disfrutar, que vagi molt bé.